Per l'avançat estat en descomposició dels animals, el ritual podria haver-se celebrat fa tot just una setmana, coincidint fins i tot amb les festes de Tots Sants. Els veïnats del barri ens expliquen que des de fa un temps venen trobant espelmes, roses, arròs i monedes tirades en terra entre aquests contenidors, però asseguren mai havien vist les restes d'un ritual d'aquestes característiques. No saben qui ho fa ni per quin motiu, però el tema comença a preocupar. Antes de Halloween, de antes de 1 de novembre, vemos esto. Y esto ya la verdad que nos asustó a todos y todos los vecinos ya empezaron a hablar de esto que pasa aquí. Lo he visto la semana pasada, que pasaba y una justo vi y nada, supuse que era brujería o macumba o estas cosas porque yo soy argentina y en Argentina se suelen ver estas cosas. No és la primera vegada que Mallorca s'alerta d'aquest tipus de cerimònies. El passat mes de febrer, un veí d'Andratx va trobar també nombrosos amulets, a més d'aus de corral decapitades i enterrades en bosses de plàstic a una finca de la localitat.